Josep Maria Ribas Agustinet va ser reelegit dissabte com a secretari general de la Federació Socialista d'Eivissa en el 5è Congrés del Partit que es va celebrar a Sawip. En el Congrés es va cridar a una mobilització socialista per recuperar el Consell el 2023 i la mateixa presidenta, Armengol, va parlar d'Agustinet com el proper candidat del PSOE a la màxima institució d'Eivissa. I volen governar en el 2023. I els socialistes anem a per això, a per governar en el 2023. I anem amb força, i anem amb capacitat, i anem amb il·lusió. I és necessari, sens dubte, tenir un president o presidenta del Consell Insular d'Eivissa socialista. I direm president, perquè tots sabem qui serà. La nova executiva socialista encapçalada per Agustinet va tenir 57 vots a favor i 6 abstencions. El compromís de reelegit secretari general és impulsar un model turístic sostenible amb reducció de places i millores laborals amb un turisme respectuós per a Eivissa. Som a Eivissa, som a eivissencs, us estimam la cultura, la llengua, us estimam les tradicions, tant com ningú, que ningú tingui cap duda, cap complexa amb aquest tema, i som futur. Agustinet treballarà per protegir el territori, per una Eivissa per viure, i en consonància va parlar de desenvolupar polítiques d'habitatge i va mostrar suport del govern balear a l'alcalde de Sant Josep, Ángel Luis Guerrero, per donar una solució real als vecins des d'on Pepe.